l'àrea metropolitana. És cert que estan molt ben connectats amb transport públic, és a dir, que fins a Mataró, fins i tot, que és la segona línia d'àrea metropolitana, hi ha molt bona connexió, és a dir, que Rodalies arriba cada 10 minuts, hi ha transports per carretera que porten la gent, però a la que arribem a Arenys i comencem a anar cap al nord, comença a davallar tota la qüestió relacionada amb el transport. Si fem comparatives, tractant com a ciutadans de segona, si ho comparem amb els que viuen a la capital de la comarca, que és Mataró, o fins i tot amb els que viuen a Arenys, i és que ara farem una modificació de crèdit per contractar a Spronis, que és una empresa que ja sabeu que doncs, és del tercer sector, perquè faci, perquè ajudi a netejar els carrers on la brigada neteja no hi arriba. Per tant, les properes setmanes començaran a treballar i això esperem que es noti en quant a la neteja de totes les zones públiques del municipi.